Bona nit a tota la gent d'Amer. Deixeu-me que saludi primer a la meva família, present entre vosaltres, però també que us agraeixi a tots els que una vegada més us aplegueu a la meva estimada vila d'Amer per fer un d'aquests sopars grocs que encara necessitem molt. Necessitem molt de la vostra solidaritat, de la vostra companyia, del vostre afecte, de la vostra proximitat. En aquests 6 mesos ha estat fonamental perquè puguem continuar i mantenir la posició. Ja veieu que hem continuat i hem anat endavant, que ens hem mantingut fidels al que ens vau demanar, el que vau votar, de fet. I hem de continuar així per continuar defensant no només els nostres drets particulars, sinó els drets col·lectius, tot el poble de Catalunya. Ens és imprescindible el vostre ajut, el vostre escalf, com heu fet fins ara. No hauríem arribat sense que hi haguéssiu sigut vosaltres. Hem de continuar així, però us he de dir que espero que no sigui per molts anys. No desitjo que sigui per molts anys, desitjo que sigui per molt poc temps. I que en poc temps, entre tots fem possible que us puguem retornar l'agraïment als que són a la presó, en primer lloc, els que som a l'exili, o els que se senten perseguits, o els que estan perseguits per aquesta urpa autoritària, aquesta deriva autoritària de l'Estat, que us puguem retornar a tots vosaltres, a cadascun dels pobles on avui, com a Amer, hi ha un sopar groc, en persona, la immensa gratitud que us devem. Mentre no sigui així, endavant, molts d'ànims, molts de coratges i visca Catalunya.